El volum de vendes a les agències de viatges de Menorca ha caigut en picat i les empreses, per tant, han hagut d'ajustar les seves plantilles a la demanda actual i mantenir bona part dels treballadors en ERTOs. Feina, doncs, estem fent una tercera part del que es feia fa un any. Hem hagut de, diguéssim, doncs, tenim empleats de les dues oficines nostres, de Mou i Ciutadella, doncs, amb ERTE fins que passi una mica tot això, i ajustats, diguéssim, la plantilla a les necessitats. Aquesta situació està relacionada amb factors com l'obligació de fer quarantena a determinats països com Suïssa o Alemanya, la cancel·lació de fires o de viatges de l'Inserso, però sobretot amb el canvi de comportament del mercat. Els viatges per plaer han desaparegut i la majoria dels desplaçaments que es realitzen es fan per necessitat, per temes laborals o de salut. Fem més viatges de gent que fa feina a la península, d'anar i venir, o gent que se'n va a Europa per feina, però d'oci hi ha poca cosa. Això ha fet que el dia a dia les oficines de l'illa, algunes d'elles han hagut de tancar-se, hagi canviat completament. La seva feina se centra ara en tràmits administratius com cancel·lacions, canvis de programació o fins i tot en la gestió de repatriacions i vols humanitaris.